hecho la única que haga fotos. A ver si os pillo cuando entran. Que Javi ya me está esperando a Octavio, que está un poco perdido. Ah. ¿Sabes? ¿Qué tal? Que m'avisarà quan entren els nuvis. De 50 vale. anys. Molt bé, quan vagin a entrar t'aviso. Quan vagin a entrar, sí, que els hagin trucat la marxa nupcial. Si vols et faig un signe quan els vagin a entrar per allà. Sí. Quan vagin a entrar, que la marxa nupcial. Molt bé, perfecte. Eh? Vale. Ja estaré al tanto. Hola. Estic esperant que vinguin els mares. Esperant que entri els mares. Per dir que posin la marxa nupcial, saps? Ah, que posen la marxa nupcial. Clar, per això ets estar al tanto quan entrenin el cap. Estic al tanto. Voy a checar la cabeza. Cuando se casan los padres, ¿eh? No, pero estaría bien. Bueno, no. Quan entra? Ara ve. Clàudia. No, l'he vist, però està a punt d'arribar. Ho ha entrat per l'altre cantó. Hola, Joan Maria. Hola, què tal? Vale. Hombre, Octavio, te has encontrado al final. Hola, espera.